30 veio com ve d'antic, només ho fan servir els excursionistes i els de la muntanya, però el resto... Perquè en quina data citem? Bueno, això, tal com posa a l'escrit, això és de començaments de quan hi havien els americans. Era el 1800, 1720. Aquí, bueno, no ha plogut tant, Jo encara tinc fotos aquí que surt una vinya. De petit, acampats aquí, hi ha una vinya, hi ha els ceps. Tot això que són pins són ceps. L'Albert i Geodèsia aquí no es veu ara. Potser si pugem a dalt ho veurem, Des de dalt es veurà? Bueno, tallat que els pins poc s'han deixat els pins de pastor. Tot això no ho coneix. això és el Montnegre i allà hi ha el Torró. No ho veiem per aquí. Sí, ho veurem des d'allà. El turó que hi ha a l'altra banda, just davant de les agudes, o sigui, el turó de l'home és aquest que hi ha neu. Sí. Encara que no vegi això, òpticament està al revés, diguéssim. Les agudes, que és el més punxegut, queda a darrere. Les agudes és aquest, sí, que sembla El més punxegut. Però perquè la gent no ho ha vist, però abans jo això m'agradava més quan hi havia hortes, que estaven aquestes flors d'aquí ben cuidades. És que quan tu veus una horta ben cuidada... Sí, és maco, veure el conreu així... L'última horta que estava cuidada, aquell senyor sobre el castell, tenia horta del rei de L'any que vam fer el follet per l'oficina de turisme, que vam marcar els camins de les tres rutes i el Rial, ho vam marcar tot amb aquests pals. Ho vam marcar tot amb aquests pals i aquí hi anava una placa que posava turisme Canet. I llavors hi havia la ruta, veus? La ruta blava... La ruta blava, la ruta verda i la ruta groga. I aquí era un punt que coincidien les dues rutes. I aquí marcava turisme Canet i aquí hi havia la placa del GR, perquè aquí Canet sota el GR5 que va fins a Sitges. Ja tot s'ha perdut i ara, com tot, se'n cuida una empresa privada que es diu Itineràlia, que està marcant els mapes de tot el Maresme i de tot el Pirineu i ho marquen tot en groc. Llavors, aquí hi ha el Montnegre i el corredor i aquí hi ha Sant Llorenç de Munt. I llavors passa per tots els parts, o sigui, a 40 quilòmetres de Barcelona, Canet, a 40 quilòmetres de Barcelona, Sitges, a 40 quilòmetres a Montserrat, a 40 quilòmetres al Montnegre, a 40 quilòmetres al corredor. O sigui, són 40 quilòmetres al voltant de Barcelona i passes per tots els parcs naturals. Com es va publicar la primera part, van vindre a fer la presentació de Canet i també es van comprometre a fer-la i també la van fer. Però tu no t'has fixat que a vegades hi ha gent que ve, que passa per la riera, que venen caminant? Sí. Pues és gent que segur que han mirat un gerra i estan fent un gerra. Estan fent un Estan anant gerra. Que estaven treballant amb el tema del GR5 Sí. i hi havia l'Arques, que l'Arques s'ho va currar, Sí. i els vam fer desviar el GR5 perquè passés pel centre neuràlgic del poble. Sí. Perquè passés per la Mare de Déu, perquè passés per l'església, perquè passés per l'Ajuntament, i el vam marcar des de l'estació, que passés per tot el poble, per la Mare de Déu, allà posaríem un plafó, i vam fer desviar, i el van publicar, i van canviar els tracks. Passa per davant del castell, perquè hi ha una variant, passa per davant del castell, puja pel Corriol del Cantó, s'enfila per la carena. Doncs deixaries el cotxe a l'esplanada, i llavors vindries cap aquí,
i et posaries entre el camí que baixa cap a la Misericòrdia i el camí que va cap a Sant Cebrià. I llavors aquí la carena que puja, doncs per aquí mig el caminet, que ara ja està molt fresat, puges amunt i aquí mateix, res, uns metres, ja tenim el Ventavell. Aquesta és la part més alta. Punto Pues geográfico eso es y bueno. catastral, vértice geodésico. La destrucció serà penada el mateix que diu a tots els cims del Pirineu. Hi havia una escala, van retirar aquí perquè la gent s'hi enfilava. I per què van fer van fer això? No ho sé, perquè la majoria A veure, de llocs no hi ha aquesta pilona. no, però quan triangulen els seus vèrtices, quan triangulen amb la màquina, doncs que necessiten un punt per veure's. I llavors en aquells moments els arbres devien ser més baixos o el que vulguis, I van i fer... aquí ho van aixecar perquè aquí costa de veure. Com està ple de vegetació, i per això van fer aquest monolit aquí tan alt. Doncs que necessiten un punt per veure's. I llavors en aquells moments els arbres devien ser més baixos o el que vulguis, I van i fer... aquí ho van aixecar perquè aquí costa de veure. Com està ple de vegetació, i per això van fer aquest monolit aquí tan alt. I el nom de Ventavell, doncs, bueno, els caçadors i això, però el Ventavell... Jo també havia sentit parlar del Ventavell. Però realment ve de que va venir un de fora amb l'accent, encara venia de Cuba. En una conferència del Centre d'Estudis Canatencs van explicar que això, el nom venia dels americanos. Que era un que pujaven- castellano-català així, pujaven que aquí, bien te veo, que bien te veo... Pujaven aquí, Ventavell. miraven les seves finques aquí baix, les hortes aquelles tan polidetes, tot això eren vinyes. I, oh, que bien te veio. Sí, ja no me'n recordava bé ara. No, n'hi ha un altre. Aquí hi havia un terme, un d'aquests, i anava... Jo crec que la carena separa Sant Iscle de Canet. Sí, per aquí hi havia... La carena. Això vol dir que realment el punt del Ventavell és de Canet. Bueno, segurament. El cim separa la... El cim. Els termes són aquests petits. Això és un terme molt antic. Els dos últims turons, aquest... La planta, sí, parlava